Tot. Manolo Hugué Martínez, 1935. Manolo Hugué va morir a Caldes l'any 45, però en la seva casa, al Mas Manolo, van quedar la Totot, la seva dona, que va conèixer quan ell va marxar a París l'any 1900, i la Rosa, una noia de Caldes que van afillar-se. El Mas Manolo es va convertir en un espai de tertúlies i de trobada de molts artistes. Entre els artistes que visitaven el Mas Manolo, sabem qui anava, el pintor Balló, ell i les seves filles. Com a anècdota, explicar que moltes vegades la Totot, d'origen francès, de fet, Totot i Manolo es van conèixer a París, els preguntava pel francès a les filles de la Balló, i en aquest cas estem davant d'un dibuix que és la Totot. Manolo treballava molt sovint temes que tenia propers, des dels pagesos que tenia davant de casa seva fins les dones de casa seva. Tenim molts dibuixos on surten la Totot i la Rosa. Molts dels dibuixos de la Totot, curiosament, surt asseguda, com en aquest cas, i és un dels temes recurrents que té Manolo. Aquesta obra és de l'any 1930, és anterior a que l'Abelló fes les seves visites en el Mas Manolo, com tota la col·lecció, perquè de fet no està documentat que l'Abelló visités el Manolo en vida, sinó que la relació ja s'estableix amb la Totot i amb la Rosa. Igual com amb l'Abelló, segurament per això passa amb molts dels altres artistes que hi ha a la col·lecció de la Fundació Abelló, que van mantenir contacte posteriorment amb la Rosa i la Totot. Elles van ser les que van mantenir viu el llegat del Manolo i en moltes ocasions ho regalaven a la gent que els anava a veure obres de Manolo, o molta gent els comprava obres una mica per ajudar-les també a que elles poguessin anar subsistint i poguessin anar visquent. En aquest cas es tracta d'un dibuix amb llapis sobre paper que no sembla un estudi preparatori per cap escultura, o almenys no coneixem que pertanyi a cap escultura. Són nombrosos els dibuixos que es conserven de Manolo i molt diversos. En aquest cas sembla un dibuix fet ràpid de la Totot mentre està... Molts d'ells són la Totot cosint, o la Totot amb el gat, o la Totot amb els gossos. En aquest cas és la Totot asseguda, és un dibuix habitual en el repertori de Manolo, però també d'altres dibuixos que podem trobar en el fons de la col·lecció són caricatures o dibuixos que són preparatoris, estudis preparatoris per posteriors escultures. En aquest cas sembla que la finalitat del dibuix és fer el dibuix sense que després hagi derivat en cap escultura, ni en cap pintura, ni en cap altra obra d'art.